Una xocolatada i un taller de manualitats han iniciat les activitats del Carnestoltes de Valldoreix. A poc a poc, la plaça de l'estació s'ha anat omplint i les comparses ja escalfaven motors. Però ha estat a 11:45 quan la percussió de poques soltes ha donat el tret de sortida a la rua. Una rua que ha omplert els carrers de Valldoreix de superherois. Animals. Grups de rock. Cowboys. Caçafantasmes. Bombers. Molts pops de tots els tamanys. I tot tipus de disfresses. Abans de l'entrega de les disfresses premiades, el grup de teatre Espiral i algunes de les comparses han fet un petit show per als assistents. Santana! Doncs veniu tots amb nosaltres a Bremen! Falta música! Finalment, un jurat popular ha estat el responsable d'escollir els guanyadors de les diferents categories de disfresses. Un coet, un bol de crispetes, els caçafantasmes marxosos, Alaska i Mario, i els bombers i el foc.